bon dia a Sant Jordi a tothom. Avui és un bon dia per parlar d'enamorament. El dia del llibre, el dia de la rosa, parlem de quatre llibres molt especials. La línia blanca, la gran fàbrica de les paraules, és una gran fàbrica de paraules, però pot ser hi ha paraules claus que diuen de tot. També tenim el papagallo de Montsier Olot. Al contrari, és possible que amb cap paraula, amb moltes imatges, també es pot un enamorar. El que jo volia parlar una mica especial és els enamorats del llibre. Aquesta història és especial, és petita. Hi ha dos personatges molt petits que viuen cadascú en una pàgina. Ell viu a l'esquerra i ella viu a la dreta. Es fa una casa, cadascú al seu estil i a la seva pàgina. I a més comencen a fer-se una miqueta de jardinet. Estan separats l'un de l'altre, però estan molt enamorats. Són molt feliços, perquè l'amor té això. Molt bé, però tenen un gran problema. Què li passa amb els llibres? Què separa una pàgina amb una altra? Aquesta línia... infranquejable. Oi que sí? Doncs com acabarà aquesta història? Perquè l'amor es pot viure tan separat, sense abraçades, sense petons. No sé. L'heu d'agafar i acabar i mirar el final d'aquest llibre. Tan superxulí. Doncs que passeu un bon Sant Jordi. Adéu.